molta feina, hem fet una promoció molt intensa, el premi ajuda molt i sembla que no només pel que fa al meu llibre, sinó que en general jo he detectat, he anat molt per Catalunya i veig que ja la gent està molt animada. Jo crec que serà un bon Sant Jordi, malgrat tot. Que ha arrencat una mica més tard que 3 anys, però que el dimarts jo crec que serà un gran dia. Badalona, que és una ciutat creativa, ja ho sabem tots. Ara el que necessitem és que aquesta creativitat tingui un espai on mostrar-se, uns canals on arribar a la gent, un reconeixement més consistent. Doncs ho veig tot una mica, això, he dit borrós, però és una manera de dir-ho, és veritat. Ningú havia dit que seria fàcil i jo crec que ara estem comprovant doncs, que el camí és llarg i difícil. Però jo crec que la política ha de fer el seu camí, encara que a vegades ens sembli que s'enredi i que no el acabem de veure clar, però nosaltres hem de fer l'altre. Nosaltres, vull dir, des d'Òmnium o des de moltes altres, des de la societat, cadascú en el seu àmbit. I per tant jo soc partidària d'això, de no quedar-nos quiets esperant a veure què passa, no desconcertar-nos davant de declaracions que poden semblar contradictòries i fer feina de cada dia.